concreta a una persona que està aquí entre el públic. Aquí, ja ho veig. Lluís Josep Comerón. Lluís Josep Comerón és un dels grans directors de cinema que hem tingut al país, a Catalunya. Es mereix un bon aplaudiment. Aquesta agilitat amb la que s'aixeca i es torna a seure és una agilitat d'una persona que just el 15 d'agost passat va fer 99 anys. Llarga nit de juliol, La revolta dels ocells, són pel·lícules. N'he dit dues, una perquè li agrada molt a ell i una altra perquè m'agrada molt a mi. La revolta dels ocells és una pel·lícula de caire ecològic que ja als anys 80 parlava d'ecologia, que se'n parlaria més tard, però ell en parlava en aquella pel·lícula. Però és que a més de cinema, de molts guions, fins i tot per Hollywood, doncs a més de cinema també ha escrit teatre, ha escrit llibres, novel·les, Una cantonada al desert, és una de les seves magnífiques novel·les, i també a les estones lliures fa música. I el que ara cantarem d'ell és una cançó que ell va fer tant la lletra com la música i que és una preciosa havanera titulada El capità d'alta mar. Per tant, si ara aplaudireu quan acabi, l'aplaudim molt. Molt content, de debò, de que hàgiu vingut. Enric, gràcies per acompanyar el teu pare i tractar-lo i cuidar-lo amb tanta sensibilitat i tanta tendresa. Te n'estic molt agraït. I ha vingut d'Òrrius abandonant la comoditat del seu sofà, que és allà escarxofat. Diu, no, vull anar a Sant Vicenç de Montalt perquè, a part de ser un poble magnífic, fan un concert que serà molt guapo. Bé, Un capità d'alta mar. Un capità d'alta mar, alegrí de les estrelles, en bon temps són tempestat, el consum una gran pena. Mai per cap ruta trobat, mar endins fugint de terra, l'amor que enyora el seu cor i de sa vida és el nom. L'amor dolç d'una sirena que em posa prou al mal temps i el timó reté amb mà ferma. Escolta per si pels vents ni el cant d'una sirena. Esclau de l'enyorament d'un amor que mai no encerta, llença por pels pensaments d'amargants petons ardents. Mentre el mar va proa coberta, el capità d'alta mar, a les nits de lluna plena, somnis per oblidar,
el mal gust de les tavernes. Prop la mar tenia una llar, sense més vents ni més veles, que el dolç plaer de sentir el batec de ser feliç.